Vostès diuen que la cartera de serveis socials acumula més de 12 anys sense una revisió integral. Qui governava a Catalunya en aquests moments? Fa 10 anys governaven vostès i Junts. Llavors, per què no van engegar abans aquesta revisió? Per què la varen ajornar de manera indefinida? Aquesta moció és surrealista. La vostra gestió en matèria de serveis socials, tant d'Esquerra com de Junts, ha estat nefasta i els hi hauria de caure la cara de vergonya. Recordem dos escàndols que van marcar una època, l'escàndol de la dgaia i l'escàndol dels cobraments indeguts de la renda garantida de la ciutadania. L'escàndol de la dgaia va esclatar a principis del 2025 i s'ha estès fins ara, fins al 2026, amb noves revelacions i accions judicials, com les presumptes irregularitats en l'adjudicació de contractes a fundacions privades, com la xarxa al voltant de la Fundació Resilis i Mercè Fontanilles, per la gestió de centres i ajudes a joves extutelats. Això va passar al gener del 2025. Al març d'aquest any es va presentar una querella per delictes com malversació de cabals públics d'uns 167 milions d'euros i l'existència de places fantasma en centres de menors. L'escàndol es va agreujar el març del 2025 en fer-se pública la violació d'una menor tutelada durant 2 anys per una xarxa de pederàstia sense que l'administració ho detectés. Passem a l'escàndol dels cobraments indeguts de la renda garantida de la ciutadania, que es va destapar la tardor del 2024. La Generalitat va començar a reclamar el retorn de deutes d'unes 9.500 famílies vulnerables per un error de càlcul en les prestacions de la renda garantida de ciutadania i de l'ingrés mínim vital. Davant l'impacte social, el Govern va aprovar al desembre i a cop de decret llei fer efectiva una amnistia i condonació d'aquests deutes a les famílies que no havien actuat de mala fe. Al maig del 2026, el Departament de Drets Socials va anunciar que apartaria les fundacions externes del seguiment socioeconòmic d'aquestes ajudes per passar a una gestió pròpia i automatitzada que evités aquests errors en el futur. Les investigacions com les de l'Oficina Antifrau i la Sindicatura de Comptes i la posterior querella presentada el 2026 identifiquen que el gruix de les irregularitats es va consolidar entre els anys 2016 i 2024. Aquests fets s'atribueixen a les etapes de diversos exconsellers de Treball i d'Afers Socials, d'ambdós grups que ja hem esmentat abans. En el cas de la renda garantida, el problema és estructural des de la seva creació. La prestació es va posar en marxa el setembre del 2017. Els errors en el càlcul van començar gairebé des del principi a causa d'un sistema informàtic obsolet que no creuava correctament les dades amb l'Estat. I amb l'aparició de l'ingrés mínim vital el 2020, tot això encara es va agreujar més i creant un caos administratiu. Aquests dos casos evidencien una sagnia per l'honrat contribuent que s'aixeca cada dia per anar a treballar i pagar religiosament els seus impostos. El seu grup demana l'actualització de la cartera de serveis socials, que es dugui a terme amb la participació efectiva del tercer sector social i les organitzacions sindicals. Com si això fos la garantia de netedat. Doncs al contrari, és gairebé com dir-li al pastor que en vez de posar el gos a vigilar el ramat hi posi el llop. Aliança Catalana volem un sistema de serveis socials que funcioni, que sigui transparent i dirigit a les persones que ho necessiten. Serveis residencials de gent gran, discapacitat, infància, salut mental i addiccions. Ens oposem frontalment a uns serveis socials sobredimensionats i mal gestionats. En la seva moció posen molt èmfasis en els canvis socials, demogràfics i econòmics produïts durant tot aquest període i les necessitats que se'n deriven. Però no diran pas que aquests canvis no són un eufemisme per no anomenar-lo conseqüències d'unes migracions massives que vosaltres, Esquerra i Junts, heu promocionat. Heu importat misèria, desigualtat i un excés de mà d'obra que no troba feina i després preteneu que la gent que treballi pagui el seu manteniment i el de les vostres guinguetes. Primer provoqueu el problema, després cerqueu la solució, una solució que és insostenible. La millor és que redueixi la població o promocionar
La natalitat autòctona, que no és pas omplir el país d'immigrants poc qualificats, de cultures de tercer món, que dintre de 4 dies no trobaran feina pels imminents i profuns canvis del mercat laboral provocat per la irrupció de l'automatització, robotització i la intel·ligència artificial. Amb aquesta perspectiva futura, les partides socials que es puguin discutir i aprovar quedaran ràpidament obsoletes i projectaran cap a un sistema insostenible dintre de pocs anys. La veritable solució és la reimmigració massiva, la contractació en origen segons les necessitats de l'economia en cada moment. Diputada, hauria d'anar acabant. Acabo. Tal com s'ha fet tota la vida. Moltes gràcies. Home, segons qui ho diu, no es queixen tant, eh?